Sisena jornada sense guanyar de la Unió Esportiva Tàrrega. Els homes de Domarc només van poder salvar un punt en empatar a casa contra la Rapitenca. El partit va començar bé pels targarins. Al minut 8, Grau aprofita el mal rebuig del porter i envia la pilota al fons de la xarxa. Nuno hauria pogut fer el segon, però el porter va rebutjar la rematada. Els blaugranes estaven sent molt superiors, però no van saber rematar el partit. La Rapitenca va tenir una bona oportunitat en aquesta jugada en què Adri va reclamar penal. Ja a la segona part, el Tàrrega va tenir algunes ocasions com aquesta falta que Pacheco va enviar fora per poc. Els blaugranes tenien poques idees i Berger va aprofitar un error defensiu per empatar quan faltaven pocs minuts per acabar el partit. Bueno, la veritat és que avui l'he vist un cop acabat i veia els de final doncs, molt malament. Crec que avui hem estat, no diré que pèssims, però bueno, no hem estat a l'alçada del partit, ni a l'alçada de l'entitat, ni a l'alçada de la que estem acostumats. Aleshores, potser és perquè el resultat ens ha de favor i potser ens han pensat que no ens calia esforçar més, però està clar que un cop acabat el partit doncs, fas una valoració molt negativa del que ha passat avui. La competició no torna fins al dia 14, en què el Tàrrega jugarà el derbi contra el Mollerussa.